despertant, fan-nos que m'entra participar qualsevol cosa per omplir el pa. O potser un gall que dins la cortada la nit és morta i ja es fa clar. La nit és morta i ja es fa clar. Mentre jo canto de matina, la vida és tancada. Si despertar mullades les fulles del camp no fa el veí, s'esposa l'aigua de la rosada mentre carri. La matinada i el sol que les escalfi fins que les tallin d'un cop de fals. Surt amb l'aurora que el sol cuida, per caure a terra massa temps ja, per caure a terra massa temps ja. Fins de la vida és en plan un bé i pots a fora es corre. I amb un bastó a la mà, sap el bastó i el seu gos de tu, sap el cap unes altres pastures trencant rius i cavalles, a les muntanyes volen tornar. Surt amb l'aurora, el sortidor, el camí que hem de fer és molt llarg, el camí que hem de fer és molt llarg. Dins de la vida ja no romper, i pels a fora es corren els pets. Collides del seu or, la mula sua i el carro crida, i l'home tanca els ulls i somia mentre en el sol es lleva un llit d'alzines i quadrar. Les velletes que per cinetes cap a l'església van caminant, cap a l'església van caminant. I ara és un carro de mentida, la vida és adormida i cara. És un canto de matinada, la vila és adormida encara. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Aplaudiria ben de gust, però estic filmant. No puc. Bona nit. Bona nit, bona nit. En nom de la Fundació Pasqual Maragall, de tots els que intervenim en aquest espectacle, sigueu molt benvinguts a aquesta festa de tots, a aquesta festa solidària que estem celebrant aquesta nit. Abans que de qualsevol altra cosa, m'agradaria presentar a qui ens acompanyarà al llarg de tota aquesta, que és l'Orquestra Simfònica del Vallès, dirigida pel mestre Joan Albert Amargós. Fantàstics, fantàstics, fantàstics com a tals i fantàstics també com a persones. És un plaer realment compartir amb ells l'escenari i l'única cosa que us he de dir és que us lligueu ben fort els cinturons perquè despegarem en aquest espectacle. Està fet amb tot el cor, està fet amb tot el coneixement, està fet pensant que estem treballant per una causa que ens és comú a tots, perquè ens afecta a tots. Afecta als malalts, ens afecta a tots els que envolten el món de
la malaltia. Gràcies per estar aquí, per ser generosos, per compartir amb nosaltres aquesta lluita i aquesta festa. I de moment us deixo un pastoret només, perquè tinc el plaer, l'immens plaer de presentar aquesta nit a la meva amiga i companya Sílvia Pérez Cruz.